Començaré presentant el Xavier. Amb el Xavier fa molts anys, bueno, el Xavi, perquè fa molts anys que ens coneixem. Ens vam trobar per primer cop amb unes jornades sobre empremtes de la guerra, en un moment que ningú parlava d'això, que em sembla que vam ser uns quatre bojos, no, Xavi? Arran d'aquesta trobada va sortir una publicació que jo penso que és molt referent encara, molt interessant, i des d'aleshores ens hem anat trobant. Però mai hem perdut el respecte, no?, mutu, i em penso que dir-vos que el Xavi ha sigut un cap meu, un dels millors caps que he tingut, però, cosa que jo sempre l'he criticat, va ser molt breu, massa poc. Penso que l'Ajuntament de Barcelona va perdre un gran potencial quan el Xavi va plegar de l'Ajuntament. Jo us he de dir que ho vaig portar molt malament, ell ho sap, des del primer moment, perquè, clar, el dia que vaig saber que el tenia a cap, els ulls se'm feien, bravo, m'ha tocat la loteria, i, clar, després la il·lusió em va durar molt poc. Tot i així, hem seguit en contacte, hem seguit treballant, i el dia que també em va trucar, Carme, vull quedar amb tu, hem de parlar, de seguida et vaig dir amb tu el que calgui. I aquí estem. L'Anna la vaig conèixer aquest dia que el Xavi em va dir hem de parlar i res, em vaig enamorar d'ella també des del primer moment. Ai, perdoneu, estic fent i no he dit res del que havia de dir oficialment. El Xavi és professor de la Universitat Autònoma, doctorat en Història Contemporània, i el seu tema de recerca és la Guerra Civil, els moviments obrers, els moviments socials en general, i la transició, i aquests canvis que uneix política i economia molt. Té la tira d'articles, de referència i diversos llibres. També us he de dir que és tertulià a RAC1 i que a mi m'encanta escoltar-los. L'Anna també és periodista, és periodista, és fotògrafa, i com us dic, des del minut zero em vaig enamorar. Quan vam presentar el projecte, és que la il·lusió i la passió és que no podies dir que no, de seguida vaig dir el que jo us pugui ajudar podeu comptar amb mi, i aquí estem. L'Anna, la seva professió de fotògrafa l'ha portat a treballar sobretot amb l'ambient cultural, havia treballat ja amb el Xavi com a Barcelona sota les bombes, una gran exposició que espero que tots recordeu, i ha fet sobretot temes de cultura. Ha treballat també amb grans artistes del país, com Pere Jaume, i ara també porta la comunicació de l'Acadèmia Catalana del Cinema, es diu així, ho tenia apuntat, i del Festival de Cinema de Màlaga, no? De Sevilla, bueno, sí, un o altre. L'Anna i el Xavier penso que fan un equip perfecte. L'Anna posa la part artística i la visió aquesta que porta un objectiu d'una càmera, el Xavier porta el coneixement, l'expertesa i el contingut. Però, com sempre defenso, és el treball de l'equip el que triomfa, un sense l'altre aquest projecte no podria haver estat tirat endavant. Res, com heu vingut a escoltar-los amb ells i no amb mi, sisplau, comenceu, que em penso que serà una presentació brutal, que ens enamorarà i que ens farà boca perquè el dia 30 tots vinguem a la inauguració de l'exposició aquí a la presó de la Model, l'antiga presó de la Model. Res, ja, parleu, sisplau. Aprofito que l'honor que ens presentis per demanar-te primer disculpes públicament, ho he fet privadament diverses vegades, ara ho faré públicament pel fet de ser tan breu en aquell comissionat de memòria del 2015, efectivament. Em vaig veure atrapat en una voràgine i no vaig poder ni molt menys complir les expectatives en aquell moment, i també per dir-te que per mi, jo crec que per l'Anna també és un honor que ens presentis, perquè per nosaltres la perspectiva que la teva feina i que la feina que tu has estat dirigint durant molts anys en el camp de l'arqueologia memorial, en el camp dels refugis, ha estat una font d'inspiració. De fet, ja ho veuràs a l'exposició, per tant, tampoc no m'hi referiré més, però en aquest sentit
agrair-te molt, no només que ens presentis, sinó tot el que has fet al llarg de tots aquests anys. Bé, per què aquesta xerrada? Bàsicament el que intentarem és explicar quin és el significat memorial d'una exposició que preteníem que estigués inaugurada avui i que, per tant, pràcticament quedés com evident el significat memorial conjuntament amb aquesta magnífica trobada que hem tingut totes i tots aquí aquests dos dies, però com que l'exposició no la tenim encara, estarà en breu, molt breu, i us invitem fervorosament a que el dia 30 us allibereu la tarda per poder venir a la inauguració de l'exposició. Intentarem parlar quatre línies de en quina línia s'ubica i en quin significat memorial s'ubica aquesta exposició de 1322, Refugis Censats actualment, que bàsicament té a veure amb una mirada subjectiva, perquè l'exposició és una mirada subjectiva, en aquest cas de les fotografies de l'Anna, per valoritzar un patrimoni en termes artístics, un patrimoni que tot i la feina que s'ha fet, i se n'ha fet moltíssima, segueix moltes vegades encara ocult o no present en la memòria col·lectiva de la ciutat. I sobretot aquesta exposició també pretén participar en una línia, diguem, de superació d'algunes de les problemàtiques que ha tingut o que podem considerar que ha tingut la construcció de la memòria democràtica a Barcelona i al nostre país, al conjunt del país, evidentment. En aquest sentit, considerem que la memòria dels refugis, la construcció d'una memòria que tinguin al seu centre els refugis, és una memòria absolutament necessària. I absolutament necessària perquè la memòria dels refugis ens permet superar gran part de les debilitats que moltes vegades ha tingut el desenvolupament de la memòria, diguem, de l'experiència de la guerra, de la memòria també de l'experiència dels bombardejos i de la construcció d'una memòria democràtica que ens permeti, per una banda, conèixer-nos millor com a ciutadania, com a ciutat, com a país, i també ens permeti encarar amb més fortalesa el nostre propi present i futur. De fet, la memòria, això ja ho vaig dir el primer dia, la memòria del que va ser els bombardejos i la memòria del que va ser els refugis, moltes vegades separada, i amb això m'hi referiré, que jo crec que és una de les debilitats que tenen els dos conjunts de memòria, va ser una memòria durant molt temps, i s'ha dit abans, molt temps, jo diria no només oblidada, sinó en gran part negada. És una memòria absolutament negada per un factor evident i un altre no tan evident. El factor evident és que quan es construeix la memòria antifeixista posteriorment a la Segona Guerra Mundial, quan es construeix la memòria o les memòries democràtiques europees, aquí entràvem a la llarga negra nit franquista. Per tant, hi ha una desconnexió evident entre la nostra història i la història d'Europa. És a dir, en aquest país va ser un país que va resistir al cop feixista, però tot i ser un dels països que el va resistir més aviat, va ser un dels països que va tenir que patir durant més anys, no? Aquests 40 anys de dictadura. Això és el més evident. És un fet gairebé incontrovertible, però hi ha quelcom més en això i per això també crec que és important aquesta memòria dels bombardejos i aquesta història dels refugis, que és la construcció, per una banda, d'aquesta memòria antifeixista europea amb una sèrie de tòpics que la fan forta en aquell moment, però la fan dèbil posteriorment, i aquí em referiré, això seria molt més llarg, i podríem parlar de la construcció de la memòria austríaca, de la memòria francesa, posteriorment a la Segona Guerra Mundial, però on els bombardejos en relacionen directament amb la història del feixisme italià, em referiré a la construcció de la memòria italiana. La memòria italiana es construeix, és una memòria antifeixista, i això té uns avantatges enormes, tots ho sabem, es basa en la derrota del feixisme, però per intentar construir consensos amb una societat que havia estat molt dividida, la societat italiana, evidentment, es construeix bàsicament a partir de dos grans tòpics, que és el tòpic del cattivo, el bravo italiano i el cattivo tedesco. És a dir, els italians entesos essencialment com a brava gente, o sigui, bona gent, i els alemanys, el cattivo tedesco seria el pervers alemany, el pervers germànic, no? De fet, la que va ser el procés de la resistència i de la liberació italiana es conceptua a Itàlia durant aquests anys com una guerra de liberazione nazionale. Guerra de liberazione nazionale contra qui? Contra els alemanys. Però dius, bueno, però el feixisme a Itàlia també alguna cosa havia fet per si mateix, no? Mussolini sembla ser que era italià. Aquesta construcció, que és una construcció que intenta minimitzar, acceptada en part per la pròpia antifeixisme, intenta minimitzar el caràcter duríssim del feixisme italià,
té dos contramiralls que d'alguna manera s'han de negar. Un és, evidentment, Abissínia, Etiòpia, la guerra d'Etiòpia, perquè aquí no pots construir una imatge de l'acció italiana a Etiòpia com una acció absolutament, bueno, de la brava gente. I l'altra és la Guerra Civil Espanyola. I la Guerra Civil Espanyola per dos motius. Primer, perquè la Guerra Civil Espanyola, diguem, la participació de la Itàlia feixista és essencial, com a mínim en dos sentits. Un, en que a l'inici de la guerra Franco no sigui derrotat. Això ens portaria una reflexió d'història que no puc fer. Però, és a dir, l'acció de Mussolini és el que permetrà transportar totes les tropes sublevades del protectorat espanyol de Marroc cap a Andalusia, i això iniciarà efectivament la guerra. I l'altra és que aquí es practica per primera vegada a Europa els bombardejos de saturació, és els bombardejos de saturació sobre la població civil, on la població civil és el principal objectiu de guerra. No són danys col·laterals, no s'està buscant, no és un accident, sinó que és un desenvolupament necessari de les tècniques de guerra que es desenvoluparan a la Segona Guerra Mundial. Aquests serien els motius, i l'altre motiu és que la Guerra Civil Espanyola és una guerra civil italiana. Hi ha italians lluitant al costat dels republicans i italians lluitant al costat de Franco. Per tant, diguem, això, aquests mites, diguem, la memòria antifeixista italiana els aparta. Aquestes realitats, aquestes experiències, el que havia estat una experiència compartida, però compartida fins a tal punt, i perdoneu, no m'enrotllaré més, però fins a tal punt que en gran part l'antifeixisme italià s'ha format a la Guerra Civil Espanyola. És a dir, gran part dels dirigents de l'antifeixisme italià han lluitat a la Guerra Civil. Aquesta història gairebé, diguem, s'amortigua, desapareix, no es converteix en història oficial. I per la nostra banda, el franquisme, un cop superada la Segona Guerra Mundial, abans no, però un cop superada la Segona Guerra Mundial, no té cap mena d'interès en cap memòria o en cap història. De fet, el que faran és una negació directament de la història de la memòria, que els pugui lligar amb l'Alemanya nazi i l'Itàlia feixista. És a dir, és aquesta idea, aquest mite, que també és fals, de que Franco en realitat va lluitar per no entrar a la guerra, quan de fet va fer just el contrari i va ser Hitler que es va negar a que Franco entrés a la guerra, però això també seria una altra història. Aquesta doble realitat va fer que la memòria democràtica, jo crec que per una banda la memòria democràtica europea fos dèbil, les memòries antifeixistes europees fossin dèbils, i això es veurà molt clarament quan arribem primer als grans revisionismes històrics dels anys 80 i quan arribem a les grans guerres de memòria europea dels 90, és a dir, en el moment que tu negues que en realitat a Itàlia també va haver-hi una guerra civil, finalment t'acaben dient des del revisionisme això no va ser una guerra de lliberació nacional, va ser una guerra civil, i en la mesura que tu has negat el caràcter més, diguem, dur del feixisme, quan es fa aquesta negació s'acaba dient, bueno, això va ser una guerra civil entre dos conceptes de pàtria, entre dos models d'Itàlia, en el qual tots van ser igualment culpables, igualment víctimes. És un relat molt propi de la Guerra Civil Espanyola, però que fa molt dèbil la memòria antifeixista en les crisis dels 80 i els anys 90. I, evidentment, l'ús també ens fa dèbils, en la mesura que no s'ha connectat aquesta memòria amb el que va ser l'experiència del feixisme europeu. Bé, tanmateix, i és evident, jo crec que la cronologia que ha fet abans Conté és una cronologia que, és a dir, a partir dels anys 90 i sobretot a partir del canvi de mil·lenni, hi ha tota una sèrie de reclams memorials impressionants, hi ha moviments memorials, hi ha activistes de la memòria i hi ha una recuperació, de fet la recuperació de la memòria en el cas català, el cas català més, en el cas espanyol no ve amb la democràcia, no ve amb la democràcia, ve amb l'activisme dels anys 90 i dels 2000. La democràcia en realitat inicialment el que fa és exactament el mateix, que és dir, escolti, d'aquestes coses millor no parlar-ne, mirar el futur, superar el passat, perquè mirar el passat semblaria que és tornar-lo a repetir. Per tant, no ve amb la democràcia, sinó que ve posteriorment. Però és una memòria que moltes vegades es construeix buscant allò que sigui menys conflictiu. No? I de fet, això ho deia el Jordi Guixé, deia, quan es va iniciar tots aquests moviments de memòria, deia, curiosament, el tema dels bombardejos i el tema dels refugis era allò que tenia més interès als ajuntaments. No? I dius, bueno, efectivament, primer per un motiu obvi, els bombardejos i els refugis són allò que com a experiència col·lectiva va afectar més gent. Això és absolutament obvi. Per tant, diguem, hi ha un record permanent molt més alt en la societat. Però després, perquè és una memòria que fàcilment, i per això em referiria a la necessitat de la memòria dels refugis, fàcilment es pot convertir en una memòria, jo diria, victimària. Intentaré referir-me, en el qual l'únic valor que es reconeix és el dolor de la víctima i no s'entra més enllà d'això. I això jo ho intentaré simbolitzar molt amb els espais de memòria dels bombardejos, després em referiré als refugis i donaré el peu a l'Anna i ja està. Sí?
El tema de... És evident que el franquisme va ser un negador de la memòria i un manipulador de la memòria, però hi ha els espais de la memòria de la ciutat de Barcelona es mantenen malgrat la negació, encara que la negació a vegades transforma el seu significat. És un espai de memòria, bàsicament, és un espai en el qual es dona una vocació per una experiència històrica que s'ha viscut allà, que es recorda d'alguna manera i que condensa, aboca una sèrie de fets i valors i condensa, densifica una experiència històrica molt, que va molt més enllà d'aquest espai. Hi ha espais de memòria que es creen per decisió política, el Valle de los Caídos. El Valle de los Caídos és el principal feixisme, el principal monument de la concepció feixista de la mort que existeix en aquests moments al món. No? I jo crec que és un espai de difícil resignificació. És a dir, tot i que lleis memorials intenten resignificar-lo, jo que soc una persona que crec molt en les polítiques de memòria, en la necessitat de defensar els espais de memòria, en alguns casos també em ve aquella frase de que el olvido és bello. És a dir, que en alguns espais igual potser es podrien fer altres coses en vez d'intentar-los resignificar. Però bé, a vegades els espais són tan potents que més que la negació s'ha de fer la manipulació. De fet, aquí teniu aquí darrere teniu la plaça Sant Felip Neri. La plaça Sant Felip Neri és un espai de memòria per si mateix. I ho és per diversos motius, és a dir, és el bombardeig del 30 de gener del 38 que es produeix a Barcelona, és el primer bombardeig per saturació que hi ha, és a dir, és un avanç en la tècnica de guerra del feixisme italià. Bombardeig de saturació significa que no només és bombardeig indiscriminat contra la població civil, sinó que el que es produeix és un cop acaba la primera onada de bombardejos, ve una segona onada que actua a sobre la gent que va salvar els primers ferits. Sí? És la idea de la creació absoluta de la incertesa. És a dir, no és només que morireu, sinó que esteu en les meves mans, en les mans del que ataca, directament. És a dir, jo tinc capacitat de decidir, ja no sobre la teva vida o la teva mort, sinó sobre la teva capacitat de salvar els ferits. És a dir, i a més, es postula així. És a dir, quan tu mires el que deia Mussolini sobre aquests bombardejos, ho deia en aquests termes. És a dir, la guerra integral és pietata, la necessitat de crear l'infern a la terra, la mostra de poder del feixisme, que això de Bravo Italiano té poc en aquest sentit, allò de la mandolina té poc, i ell ho diu directament. I a més, aquesta nova tècnica de saturació que per primera vegada pateix Barcelona neix amb la mort de 40 infants. És a dir, és difícil imaginar en termes simbòlics el naixement d'una nova tècnica de la guerra total neix matant la innocència. Sí, completament, i això generarà durant aquell moment poesies, és a dir, i mandats, això s'ha de recordar, s'ha de... El Conrad Lladó que deia, digueu a banda i banda, s'han mort uns infants, digueu a banda i banda. Però no s'ha pogut dir, perquè va vindre el franquisme. I aquí el franquisme, perquè abans hi ha hagut una intervenció que m'agrada molt dels edificis ferits, que deia, no sabem ben bé per què es va mantenir, és a dir, la plaça Sant Felip Neri després es va arreglar, però es va mantenir la metralla de les bombes que marca les seves parets. Jo crec, abans una hipòtesi, perquè s'ha dit, bueno, sembla ser que era per mantenir el caràcter historicista de la plaça. Jo abans una hipòtesi. El franquisme crea una primera memorialística que intenta negar els bombardejos. I quan no pot negar-los, els manipula. En quin sentit? El que expliquen sobre la plaça de Sant Felip Neri i que es converteix en un saber popular, és a dir, una manipulació que té potència, és que en realitat això no és metralla de les bombes, que això són marques de bala dels afusellaments dels rojos contra els capellans. Sí? Això no és així, això són marques de les bombes feixistes directament. Però això s'explica així i es mantindrà a la memòria de la ciutat. Es mantindrà tant que fins i tot, no ho he comprovat aquesta vegada, però el 2008 encara recordo una guia turística que deia en la guerra civil, una guia turística pels turistes que venien a Barcelona, en la guerra civil este fue un lugar de fusilamientos, la plaça Sant Felip Neri. Todavía perduran en una de sus paredes las huellas de los impactos de bala y metralla. No va ser un lloc d'afusellaments, hi havia nens i nenes, que van morir producte d'un atac feixista. Tanmateix, encara que la plaça Sant Felip Neri posteriorment es va memorialitzar i té una placa, el que es va decidir que seria el gran espai, diguem de record, això és metralla, plaça Sant Felip Neri, és el monument a la Gran Via. Per què es va decidir que la Gran Via, que també n'ha parlat el Jordi Guixer, que a més ha fet una pregunta interessant, jo crec que una miqueta malèvola, no l'ha desenvolupat després, diu, algú sap què és aquest monument? Perquè és veritat, aquest monument té un problema que la gent hi passa i sap que és una cosa que li impedeix passar,
no? Perquè sap que té una problemàtica per passar allà, però és un monument que es inaugura el 2003, que és un monument que el que pretén és, diguem, commemorar, simbolitzar els grans bombardejos del 16, 17 i 18 de març de 1938, on aquella experiència que a la plaça Sant Felip Neri s'havia viscut a les 11 del matí d'un diumenge molt solellat, aquella experiència que es produeix allà de forma terrible, es convertirà en 3 dies seguits de bombardejos constants sobre la ciutat de Barcelona i, diguem, és el gran moment de l'impacte de la nova tècnica de guerra, que ja vam dir l'altre dia. És la primera vegada que el Departament d'Estat dels Estats Units protesta, que el Vaticà protesta, bueno, el Vaticà protesta dient nosotros que sabemos que Franco es una persona noble y de profundas creencias católicas, creemos que no dejará que esto siga sucediendo. Ho dic perquè sempre s'explica com una gran protesta, però una protesta que van dient que Franco era un personatge fantàstic, que també dius, bueno, cuidado amb la protesta que es produeix en aquest moment. Bé, què passa amb aquest monument, al meu parer? El monument està bé, bueno, no hi vull entrar, entrarem una miqueta més, però jo crec que segueix reproduint alguns problemes d'una memòria que es centra massa en el tema victimari, purament victimari, descontextualitzat, de per què es produeix aquesta acció i què es produeix aquest atac. El Jordi Guixer, no sé si era avui o el primer dia, va construir una espècie de memòria melancòlica del que va ser la primera dècada del mil·lenni, i en aquella època que el combat memorial era fortíssim. I, bueno, jo crec que, com que tinc la mateixa edat que el Jordi Guixer, crec que quan ens fem grans construïm una espècie d'èpica de la nostra joventut i tampoc no les coses ni aquella època tampoc eren tan potents i no són tan desmereixedores, ni molt menys. Ara, ho dic perquè jo recordava, mentre deia això, que jo aquella època em tocava fer, no me'n recordo per què, però em va tocar revisar tots els expedients del Memorial Democràtic dels monuments que feien els ajuntaments. La Generalitat de Catalunya, davant la realitat que la memòria republicana era una memòria doblement clandestinitzada, la memòria republicana havia estat clandestinitzada per 40 anys de dictadura i clandestinitzada no per una democràcia que A, no la reconeixia com a referent de la pròpia democràcia, B, aquí a Barcelona això molt menys, evidentment, però el conjunt de l'Estat, bé, seguia mantenint els espais públics que eren part dels referents de la memòria del franquisme. O sigui, en plena democràcia seguia mantenint en els referents. Bé, llavors la Generalitat de Catalunya obre una línia de diners pels ajuntaments de dir, escolta, feu monuments per commemorar les víctimes de la República, perquè ningú commemora les víctimes de la República. I a mi em va tocar revisar aquests, per veure com s'havia complert, i era bastant curiós, i em vaig quedar al·lucinat, perquè hi ha molts ajuntaments de Catalunya que començaven proposant a la Generalitat, per rebre els diners, un monument de memòria de les víctimes de la República. Al cap de 3 o 4 mesos aquest monument canviava l'expedient i es convertia en un monument a la memòria de totes les víctimes de la guerra. Que dius, bueno, està bé, però la línia era pels de la República, que no els reconeix ningú. Però al cap de 4 mesos ja no era totes les víctimes de la guerra, es convertia en un monument per la pau. I diu, que està molt bé, o sigui, evidentment l'objectiu final és un monument per la pau. Dius, però aquí hi ha un procés que ha passat alguna cosa, no? Ha passat alguna cosa que bàsicament l'Ajuntament ha dit, ui, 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 escolta, la pau, i la pau hi estem tots d'acord, i ja està, però bueno, clar, la pau també la celebra Franco, 25 anys de part de Franco, o sigui, al final també dius, bueno, sí, la pau, però aquí ha passat coses, i d'alguna manera s'ha d'explicar això, no? En aquest sentit, la memòria dels bombardejos, que és la memòria, clarament, jo crec, la més... per l'impacte que té, pel fet que, i ho deia el Contel, i tenia raó amb això, els bombardejos, un cop es tiren les bombes no distingeixen. O sigui, pot morir una persona republicana o pot morir un feixista. De fet, dels grans bombardejos d'aquest període, les imatges, per exemple, les Centelles, l'Agustí Centelles, dels bombardejos de Lleida, no sé si teniu la imatge, no l'he portat, que és la imatge d'una dona que està amb el seu marit a terra, que està... Aquests bombardejos crec que són de la Legión Cóndor, no de l'aviació legionària, que està a terra. La persona que està a terra era una persona que estava a favor de la sublevació de Franco. I ha mort precisament per una bomba producte dels aliats de Franco. Vol dir, això en aquest sentit és veritat i, per tant, és una memòria que permet més fàcilment construir aquestes memòries simètriques, no entrar en conflicte. És a dir, la idea de les víctimes atzaroses, alhora, si veiem el monument... El monument acaba tenint una placa que diu a les persones mortes en els bombardejos feixistes. Aquí és fàcil dir feixistes perquè són italians.
No? Aquí, bueno, som feixistes, ja està. Diu, el franquisme, si és feixisme o no, no hi haurem d'entrar, perquè és més fàcil. És una memòria que genera una certa facilitat, des d'aquí, en aquest sentit, de la Guerra Civil de Barcelona i a tots els pobles i víctimes d'altres guerres. Està bé, no hi entro si està millor o pitjor. El que passa és que jo crec que no supera la necessitat de la contextualització de per què es van produir aquells bombardejos, aquelles víctimes, qui eren aquelles víctimes, de quina societat formaven part, què feia aquella societat. Perquè el problema de la memòria victimària és que està bé, i acabo molt ràpid, perdoneu, la memòria victimària està bé en el moment del reconeixement del dolor. Sí? En aquest sentit està bé. Però el problema és que quan converteixes el subjecte, que és la persona que ha patit, en un objecte pur de dolor, l'estàs condemnant dues vegades. O sigui, per la mort que se li va produir i per el no reconeixement de qui era aquella persona, més enllà d'aquell dolor. És per això que quan es produeix les polítiques de recuperació memorial i els grans a la declaració del Liceu, per exemple, hi diu, nosaltres som les víctimes del franquisme, per tant, els lluitadors de la llibertat. És a dir, relaciona, en aquest sentit, una memòria directa de la repressió amb la memòria de la resistència i de la lluita per la llibertat. No és una memòria separada d'això. En aquest sentit, per anar més ràpid, és curiós perquè això que veureu ara, que gràcies al Ricard Conesa per haver passat el vídeo, aquest era el monument original que s'havia de posar, la Gran Via. La Gran Via no s'havia de posar aquest que us he ensenyat abans, sinó que s'havia de posar aquest, que era obra de Francesc Abad, i que de fet la comissió de l'Ajuntament que havia decidit sobre l'obra va decidir que havia de ser aquesta, no la que es va posar finalment. Els motius per què no es va posar aquesta i es va posar finalment l'altra, jo crec que això, si ho vol explicar el Ricard Conesa, ja ho explicarà. És a dir, per què hi ha una comissió de l'Ajuntament que fan un encàrrec i decideix una cosa i acaba passant just una altra. No? És una cosa d'aquelles que no hauria de veure què ha passat aquí. Aquest monument, que era el del Francesc Abad, era un monument dedicat a les víctimes dels bombardejos, que abocava un refugi, que lligava la memòria dels bombardejos a la memòria dels refugis. No separava una memòria de l'altra. De fet, deia, connectava directament aquella expressió de la guerra total amb la resistència a aquella mateixa guerra total. I aquí és la importància de la memòria dels refugis. A diferència dels espais dels bombardejos, que són un record, són espais de record, del quelcom que va passar en el passat, els espais dels refugis no formen part del passat, estan en el nostre present. Caminem cada dia damunt d'aquests espais. I és veritat que també, a diferència dels espais dels bombardejos que poden ser públics, qualsevol de nosaltres pot anar a la plaça Sant Feliu Neri, molts dels espais dels refugis no hi podem accedir. És a dir, són espais que moltes vegades la ciutadania no coneix en tota la seva curiositat i en tota la seva dimensió. De fet, gran part del que nosaltres ara podem accedir als espais de refugi és una decisió activa de la ciutadania. És a dir, és una decisió activa d'activistes, de memorialistes, d'associacions de veïns. És a dir, és una decisió proactiva de lluita per obrir aquests refugis i ajuntaments que efectivament n'han obert. És a dir, ha sigut una decisió plenament activa. I aquests, els refugis, ens parlen primer. I aquí ara acabaré, ara sí que acabo. Les víctimes no ho foren perquè sí. No és perquè sí que Barcelona i Catalunya tenen la quantitat de bombardejos que patiren. El cas de Barcelona és evident, i és molt evident quan mires els discursos de Mussolini, quan finalment s'entra a Barcelona, Mussolini fa un discurs brutal, públicament, absolutament orgullós. Deien que no passaríem, ja hem passat, i els hem massacrat, i és un orgull del feixisme italià haver massacrat Barcelona. I és un orgull del feixisme italià haver massacrat Barcelona, bàsicament perquè Barcelona havia esdevingut un dels grans símbols de l'antifeixisme el 18 de juliol. El 18 de juliol del 1936, a Barcelona és dels primers llocs de tot l'Estat on es para el cop d'Estat. I la visualització que fa l'antifeixisme mundial de Barcelona, més enllà de l'experiència de la seva ciutadania, no més enllà, perquè es produeix per l'experiència de la seva ciutadania, és que el feixisme comptava totes les seves batalles com a victòries. És a dir, allà on el feixisme s'havia intentat imposar, a Itàlia, a Alemanya, a Àustria, amb la dictadura d'Adolfus, allà on s'havia intentat imposar, sempre havia guanyat. La primera vegada que es para, o un dels llocs de la primera vegada que es para, és aquí. I això converteix Barcelona en un símbol de l'antifeixisme, és a dir, en termes globals. I precisament per això s'ha d'acabar amb aquest símbol.
I precisament per això Mussolini té un interès directe amb els bombardejos de Barcelona. Ell firma els telegrames demanant els bombardejos. Barcelona és la principal ciutat, s'ha dit abans, de la rereguarda republicana. I és per tot això que és atacada massivament Barcelona. Ara bé, per entendre el que era aquella societat que es volia acabar amb ella, perquè és cert, les víctimes dels bombardejos són indiscriminats, però el model de construcció de refugis és diferent segons els valors de la societat que estan implicats en aquesta construcció de refugis. El model de Barcelona és un model de construcció de refugis col·lectius, on la ciutadania decideix bàsicament salvar la vida dels seus conciutadans, on la ciutadania decideix fer una gran obra colossal col·lectiva amb ajuda de les institucions republicanes, però bàsicament per les seves pròpies forces i les seves pròpies mans. En aquest sentit, la memòria dels bombardejos és inseparable de la memòria dels refugis i només la memòria dels refugis ens permet superar els grans camps de manipulació memorial de 40 anys de dictadura. I ja deixem acabar, i faig quatre idees i acabo. No, és que em sap greu que... que no em volia enrotllat. Ja està. Sí. Una última reflexió i amb això acabo. Aquesta exposició, quan la pugueu veure, inaugurada el dia 30, també té un altre sentit, que jo crec, l'Anna i jo hem parlat molt d'això. Nosaltres vam participar, jo mateix vaig comissariar i l'Anna va participar també en l'exposició de 2007, si no recordo malament, quan plovien bombes, i de 2008 el refugi, quan el subsol és el refugi. Sembla que són les dues exposicions. En aquell moment, aquestes exposicions tenen un impacte enorme, però jo diria que cada nou present, no és que ens obligui, és que cada nou present ens fa rellegir. El passat canvia també el present. És a dir, no només el present és producte del nostre passat i no podem entendre el present sense el nostre passat, sinó que allò que li preguntem al passat, allò que observem del passat en cada nou present, allò que aboquem memorialment sobre el passat, canvia amb les circumstàncies del nostre propi present. És a dir, és un procés dialèctic en aquest sentit. No, no és. I en aquest sentit, jo crec que l'exposició que hem volgut fer es produeix, a diferència de l'exposició del 2007, el 2008, es produeix després de la gran crisi financera, es produeix després de la gran crisi de la pandèmia mundial i es produeix el moment en el qual l'Europa torna a haver-hi guerra. En aquest sentit, jo crec que la nostra baixada dels refugis aquesta altra vegada i la nostra mirada sobre els refugis aquesta altra vegada és una mirada que, fins i tot més enllà de la necessitat de reforçar la nostra memòria democràtica, canvia. I és una mirada que ens mostra com moltes vegades caminem sobre una ciutat que no coneixem, sobre un passat que està present sota els nostres peus, un passat que no veiem, que no se'ns fa evident, tot i que lluitem per ell, que per això es recupera els refugis, i un passat que ens mostra que el nostre present és fràgil, que allò que considerem absolutament normal, d'un dia per l'altre pot canviar radicalment. D'un dia per l'altre la ciutadania ha de construir refugis per salvar les vides. I jo crec que aquesta reflexió, l'exposició també volem que dur-la endavant. És a dir, lluitar per la normalitat és efectivament una lluita, no és una acceptació del que hi ha. És una lluita que els refugis ens segueix mostrant com a principal llegat del model de resistència de Barcelona davant d'uns atacs absolutament ferotges contra ella. Ja està, gràcies. Bona tarda a tots. Em sentiu bé? Sí? Crec que els que em coneixeu sabeu que avui per mi és un moment molt emocionant, és la primera vegada que compartiré en públic un treball d'anys i a més ho faig amb dues persones, anava a dir una però diré dues, que han influït poderosament en molts aspectes de la meva vida però sobretot en la manera d'entendre la història i la memòria gràcies a qui ha apagat la llum. Començo per la Carme Miró. La Carme em va dir una frase, no me la va dir, la vaig llegir en una roda de premsa. Ella va dir, els refugis antiaris de Barcelona són el patrimoni civil, el Xavi afegiria cívic, més valuós dels ciutadans de Barcelona. Aquesta frase, a la que li hem donat moltíssimes voltes, ens ha ajudat, ens ha donat molta força en molts moments difícils. Tampoc seria l'única que acaba posant la llavor d'aquest projecte. Fa 20 anys vaig conèixer el Xavi i ho vaig fer quan ell feia un curs a la Casa Lizalde que es deia La guerra civil des de la perspectiva dels vençuts. Crec que també aquesta frase
És una de les llavors d'aquest projecte que ara intentaré compartir amb Claus, que en el fons són una excusa perquè el que vull fer és compartir aquestes fotos amb vosaltres. Em moro de ganes i intentaré que també us emocioni com m'emociona a mi sentir el passat en aquests espais. La primera clau d'aquest treball, que com molts dels que esteu aquí sabeu, neix fa 3 anys aproximadament amb la investigació de 400 dels 1.322 refugis inventariats a Barcelona i que acaba amb l'entrada a 40 refugis. Nosaltres no sabíem quants aconseguiríem quan vam començar. Jo volia 50, el Xavi pensava que no passaríem de 30, ens hem quedat en 40. Crec que al final és un molt bon número, però sobretot ens motivava fer real amb la fotografia un patrimoni que és difús, que ha estat silenciat, que la majoria dels ciutadans no coneixen, no sabem on estan les seves entrades, trepitgem cada dia una ciutat foradada i quan compartim aquesta xifra, 1.322 refugis per tothom, és absolutament sorprenent. D'aquí el títol de l'exposició, volem que aquesta acumulació d'imatges traslladi la potència d'aquesta xarxa, que a nosaltres ens emociona moltíssim i que hem intentat fotografiar tal com estan ara. No són fotografies en blanc i negre, ni no hem virat els colors, no hem transformat aquests espais, no els hem idealitzat, simplement hem treballat amb la llum, hem intentat tornar a encendre una llum al subsol, una llum que recorda la temperatura de la incandescència, que és aquesta llum càlida que acaba inundant uns espais amb uns clarobscurs i una aposta per la llum barroca que ens ha generat molts problemes per imprimir, però que esperem que sigui capaç també de traslladar aquesta emoció que tenen per nosaltres aquests espais que ens fan sentir el passat. Començo mostrant alguns accessos a refugis, també perquè aquestes portes obertes ens agraden molt i són un símbol de cada refugi he fotografiat la porta, quan hi ha clau també, però això és molt, molt complicat, només 3 conserven la clau. Em sentiu bé, si em moc? Sí, crec que sí. Això és l'entrada al refugi de la fàbrica Casas. És una foto que ens agrada especialment perquè connecta el sol i el subsol, el passat i el present. Té aquesta clau penjant que veieu i ens parla de com espais que han tingut un significat històric, aquesta fàbrica era molt important, ara estan integrats en la vida domèstica i els seus propietaris no són conscients del patrimoni que tenen. Continua amb més portes. Això és l'accés, és una escala que al Xavi li agrada molt, és l'accés al refugi de la Junta de la Defensa Passiva de Catalunya. Nosaltres pensàvem que d'aquest refugi no quedava res, perquè l'any 59 l'edifici del Passeig de Gràcia 116 i 116 bis, que acollia les oficines de la Junta de la Defensa Passiva, on treballava Ramon Parera, ha sortit el seu nom alguna vegada en aquestes jornades, no m'aturaré a explicar qui era, perquè llavors no marxaríem en tota la tarda. Allà ell mateix va construir un refugi on protegia la central del sistema d'alarmes antiaèries que avisaven dels bombardeigs, va crear un refugi amb una factura constructiva excepcional. Era molt gran, només es conserven 2 cambres. Aquesta és una de les escales d'accés. Aquesta és l'altra. I ara us ensenyo l'accés a un refugi particular. Els refugis particulars són un àmbit de l'exposició, els refugis privats estan en cases de veïnes i de veïns que literalment ens han obert les portes de casa seva per entrar-hi. Això ha estat també un procés de confiança de gent que ha cregut en el projecte i que s'ha apuntat a mostrar aquests espais que durant molts anys han estat silenciats i que continuen sent espais de l'àmbit domèstic. Ara connecto amb una idea que el Xavi ha iniciat al final de la seva xerrada, aquesta memòria de la resistència. Segur que tots sabeu què són els llocs de memòria, no cal que en aquest context jo m'aturi a explicar què són, però realment en 1.322 hem volgut construir aquesta cartografia, aquesta topografia de llocs de memòria de la resistència. A mi m'emociona especialment aquest concepte,
també perquè topar-me de cara amb aquests espais és una de les experiències que com a fotògrafa em semblen més transformadores, i perquè aquests espais, us poso una imatge, aquest és el refugi de la Junta de la Defensa Passiva, aquests espais tenen una especial rellevància. Jo he escollit 4, és tot un àmbit dins de l'exposició, ja ho veureu. Aquest és la central de comandament per la protecció de tota la població catalana en cas d'atac aeri, marítim o aeroquímic, connectat amb el servei de guaites de l'exèrcit de l'Est, disposava d'aquesta moderna centraleta que es protegia en aquest espai. Aquest túnel, trobareu moltes fotos amb aquesta mirada dins de l'exposició, aquest túnel sembla un túnel de fugida, realment, és el refugi d'un centre de formació militar de l'Escola Popular de Guerra, ubicada sota l'Escola Pia de Sarrià. L'altre dia hi tornàvem i uns professors al bar estaven emocionats perquè no sabien que tenien un refugi a l'escola. Jo vaig descobrir aquell refugi perquè la meva filla va anar a jugar a bàsquet i jo estava avorrida, estava llegint la història i vaig veure que tenia un refugi catalogat i vaig parlar amb una persona que a partir de, des d'una porta de les cuines em va portar aquí i em va dir segurament és aquest el refugi. Doncs a Catalunya en aquell moment també s'estava bastint una indústria de guerra, aquest és del refugi anterior, s'estava configurant a partir de la Comissió d'Indústries de Guerra tota una estructura per la fabricació d'armament, per nodrir l'exèrcit republicà. Aquí podeu veure el refugi de la fàbrica 14, està sota l'escola de Salesians de Sarrià, està inundat i a mi em sembla un espai realment increïble. No sé si he posat més fotos d'aquest espai, exacte. Vam trobar una pinta absolutament desintegrada que no ni vam tocar. Aquí teniu el refugi que està sota el Palau de la Generalitat, la plaça Garriga i Bachs. Aquest refugi que es reobre gràcies a l'ajuda de Josep Maria Contel, que conservava documentació d'aquest refugi essencial que fins al 2016 no es va reobrir. Nosaltres hi vam entrar, el vam fotografiar. No sé si tinc més imatges. No, ja està, d'aquí ja està. Doncs amb aquests 4 espais crec que us podeu fer una idea de què vol dir aquest intent de construir la memòria de la resistència, la central de comandament per la protecció de tota la població catalana, un centre de formació militar, un exemple d'indústria bèl·lica i un refugi institucional que volia mantenir aquesta vida política institucional sota les bombes tan complicada i tan fràgil. Comparteixo ara una imatge descartada de tot aquest procés, però que jo crec que ajuda a explicar com neix la Lourdes, que no sé on és, allà. La Lourdes és l'editora d'aquestes fotos i sense ella aquest procés hauria estat absolutament impossible. Aquesta és la llavor, aquesta és la imatge que havia al meu cap quan comencem aquest projecte. Quan jo passejava per Barcelona, quan descobreixo els refugis, jo no sóc catalana, sóc de Sevilla, i mirava aquest patrimoni absolutament encantada i no podia entendre que la gent d'aquí no el tingués absolutament catalogat, protegit, conegut i trepitjat. I d'aquesta sensació de trepitjar una ciutat foradada, vaig començar a fer aquest muntatge d'imatges de sol i subsol. Aquí podeu veure el passatge Simó, té una llengua de formigó que ara es filtra a partir de les obres d'un edifici contigu. A sobre teniu el passatge Simó i la Sagrada Família, que sembla una mena d'ovni flotant. És una imatge molt estranya, no és gens confortable, però les vam treballar, comparteixo altres escenes de sol i subsol. Aquest és el refugi de la plaça Tetuán. Ajuda'm, Lourdes, carrer Toledo. Aquest és el refugi del carrer Toledo, és el refugi que veieu, és un refugi també encofrat de formigó, espectacular, és el cartell de l'exposició. Aquí podeu veure el refugi de Juan Negrín,
el que té a sobre és un edifici que va substituir la finca cedida per la família Roviralta, on ell va viure quan la capital d'Espanya estava a Barcelona, i aquesta finca meravellosa va ser enderrocada i es va construir aquest edifici, Escalas Park, que trobeu al carrer Sor Eulàlia d'Anzizu. A sota està aquest refugi de Juan Negrín. M'aturaré un moment a parlar de la llum, no massa temps, però també perquè porto 2 anys parlant amb moltes de les persones que esteu aquí sobre la llum i segurament esteu una mica cansats. Com us deia, hem intentat tornar a encendre una llum al subsol. Trobar aquesta temperatura de la llum ha estat tot un repte. Hem apostat per una llum barroca, per generar aquests volums amb una llum molt definida, molt dura, que no sempre és confortable, val? Però aquest negre, aquesta vinyeta que envolta totes les imatges, per nosaltres és fonamental. Comparteixo un parell on crec que la llum té una importància capital. Un és aquest, que aquesta és l'entrada al refugi de la Lira de Sant Andreu, és un refugi que es pot visitar. La Societat Esportiva i Cultural de la Lira de Sant Andreu te l'ensenya i té una mena de taquilla inversa, després pots donar la quantitat que vulguis. A mi em van demanar 2 euros, però com que m'hi vaig estar mitja hora vaig donar 20 euros perquè em sentia culpable. Aquest és el refugi que heu vist abans, de Juan Negrín, on també la llum té un... Aquest concepte de pintar la llum barroca és especialment evident. Faré un repàs molt ràpid pels 5 àmbits que tindrà l'exposició. Aquest volum de 40 refugis els hem dividit en 5 àmbits. El primer, el més gran, 18 refugis, és el refugi comunitari, el model Barcelona, que parlàvem, Ramon Parera i a la seva compareixença a Londres, quan deixa Barcelona i arriba fins allà i explica el model de defensa passiva de la capital catalana, acaba sent batejat aquest model com a model Barcelona. Aquest model Barcelona era un refugi comunitari construït al subsol. Això avui ens pot semblar una obvietat. En aquell moment, el debat sobre la defensa passiva a les portes d'una guerra mundial, l'any 38 i 39, va ser molt intens i ell va contribuir amb aquesta experiència catalana que no es va traduir en una xarxa de protecció comunitària a Londres, com hem explicat més d'una vegada. En aquest refugi al carrer València es veu perfectament que és això. Veieu uns grafits a la paret, V372, no? Quart primera. Això indica que la família que viu al carrer València 372, quart primera, s'ubicarà en aquell espai. Té dret a ocupar aquell espai. Això ajuda al reagrupament al subsol i també indica l'espai que té dret a ocupar cada família. El segon àmbit de l'exposició és el refugi privat. Aquí veieu l'escala d'accés a un refugi privat de la Diagonal. Les escales, com sabeu, els accessos han centrat moltes fotografies d'aquesta mostra. La fàbrica d'Am, l'antiga fàbrica d'Am, que segurament tots coneixeu, carrer Rosselló, té a sota un refugi espectacular d'unes dimensions molt grans i amb diferents nivells. Comparteixo també aquesta imatge al mateix refugi, aquesta ja no. I anem al quart àmbit, que seria aquí. El tercer, perdó. El tercer era el de les fàbriques, m'he fet un lío. El quart és el d'institucionalitat i vida, aquest intent de mantenir la vida institucional al subsol. Aquest és el refugi de l'antic consolat de la Unió Soviètica a Barcelona, situat a l'Avinguda del Tibidabo, a la Torre del Doctor Andreu. És absolutament espectacular i crec que alguns dels que estem aquí l'hem visitat. Trobareu moltes fotos d'aquest refugi a l'exposició. I per últim, l'últim àmbit és un àmbit una mica arriscat a nivell de documentació d'espais. Només hem pogut documentar 3 espais i fotografiar-los, que és el dels espais emprats com a refugis. No tots els refugis, no tots els llocs de refugis estan construïts expressament, i alguns espais, sobretot a l'inici de la guerra, que es fan servir també, per suposat, les estacions de metro durant tota la guerra. Aquesta és la de Correus, està sota l'edifici de Correus, la cantonada del Passeig Colom en Via Laietana. Vam accedir-hi de matinada i aquí trobareu fotos d'aquest espai.
Doncs hem compartit els 5 àmbits de l'exposició i a moda d'epíleg intento també connectar amb una idea que introduïa el Xavi, que és aquest intent que hem tingut amb el projecte de retratar un patrimoni en el present. Això és una de les línies més importants d'aquesta investigació i d'aquest procés de fotografia. Us mostraré 3 espais que connecten en horitzontal i en vertical el passat i el present, el sòl i el subsòl. Aquesta és la que parlàvem abans, la que comentàvem del refugi del passatge Simó, amb una llengua de formigó. Ens recorda aquella època del desenvolupisme a la ciutat, aquella construcció desaforada, no? Aquesta transformació, al final la ciutat i la superfície està viva i acaba afectant el subsòl. Connecta, com us deia, el sòl i el subsòl, però també el passat i el present, no? Veieu aquesta volta catalana, aquest maó que recorda la construcció del refugi amb aquesta imatge moderna del formigó. Llibreria La Inexplicable, barri de Sants. És un espai meravellós, us recomano que us acosteu, tant per les activitats que tenen com pels llibres, com les converses amb les llibreteres, són excepcionals. Presentarem el llibre que farem d'aquesta exposició allà. Ens parla dels nous usos dels refugis. Aquesta llibreria ha fet servir el seu refugi, era un refugi comunitari, ara només té accés per aquesta porta que veieu, per fer presentacions i està molt, molt viu aquest espai. I per últim, la foto d'una arrel a Can Peguera. La natura ha intervingut en aquests espais i aquest és un dels símbols. Hi ha moltes arrels als refugis. Aquesta fotografia és del pàrquing per on s'accedeix al refugi que abans compartia el Josep Maria Contel, el que queda del refugi de la plaça Revolució. És una altra de les fotografies que connecta aquest passat i el present. I molt, molt ràpidament intentaré mostrar-vos imatges, detalls de què era la quotidianitat sota les bombes. És un dels altres objectius d'aquest procés de fotografia. Els objectes que hem trobat i que ens parlen de com es vivien aquestes hores als refugis. Aquest és un mirall al refugi de la plaça Tetuán. Llaunes, en un moment de subalimentació, aquestes llaunes anaven molt buscades. Trobareu objectes també que s'han pogut recuperar en excavacions arqueològiques a l'exposició, s'exposaran per primera vegada. Una sopera, fosa amb el ciment, cubells per la construcció dels refugis. Hi ha molts elements que recorden pics, pales, aquesta construcció. Maons del refugi 307 i elements del sistema elèctric del refugi, que era fonamental, aïlladors i bombetes. Aquesta és una ampolla d'aigua de Carabanya, que era un remei depuratiu a l'època molt, molt, molt popular. El vam trobar al refugi de Bernat Metge i... Per no quedar-me amb aquesta foto final, vale. Aquesta és la imatge del cartell de l'exposició que podreu veure a partir del 30 de març i fins al 31 de juliol a les galeries 3 i 4 de la Model. I res més. Si voleu comentar alguna cosa, s'ha acabat.